valoració de conforme a la campanya, que vas contar a Vila-real. Bueno, i el que vaig a contar a Vila-real és que les sensacions que estem tenint a mesura que va avançant la campanya és aquesta sensació de que estàs anant amunt, de que la gent està enxufadíssima, de que la presència en el carrer és absolutament nostra, per allà on vas veus gent nostra amb alegria, pegant cartells, repartint propaganda. I jo crec que la cara que se mos va quedar el diumenge per la nit serà la mateixa cara que se li va quedar a la gent de Vila-real quan l'àrbit va pitar el final del partit en el minut 94. Serà una cara d'alegria immensa perquè els xicotets li han guanyat el gran i hem aconseguit un grandíssim resultat i a més juguen bé. I per què cal votar Compromís Podemos? Per què cal votar? Pues per una raó absolutament fonamental, perquè ens hem ajuntat amb un objectiu que és treure aquest grup parlamentari valencià allà a Madrid que contribuïsca a canviar les persones que han fet política estos anys i que l'han fet a la contra dels ciutadans i dels valencians i, per tant, canviar les polítiques que se facen des d'allà a Madrid i per aconseguir, evidentment, que tinguem un finançament just i que els pressupostos ens tracten com ens han de tractar, amb el pes que tenim els valencians dins del conjunt de l'Estat. Representem l'11% de les persones d'aquest Estat i, per tant, els pressupostos han de ser un reflex del pes específic que tenim els valencians en aquest Estat. L'exemple de Vila-real de fa 4 anys d'un govern de progrés que ara s'ha repetit de la Generalitat, penseu que se pot passar a... Esta vegada la població de Castelló sí té l'oportunitat de triar un canvi real. Té l'oportunitat de triar persones que realment volen treballar pels seus pobles i per les seues comarques. Ahir ho vam dir a Vila-real, ben fort, volem un canvi, volem un benestar social digne, volem salut i educació just, volem unes infraestructures que connecten els nostres pobles i no ens anem a cansar perquè esta vegada podem fer-ho millor, perquè tenim un compromís amb la nostra societat i anem a canviar les coses de veritat.